Hola, bon dia. Benvinguts. Em sembla que no ens coneixem. Mireu, jo sóc Blai, el cuiner. Sí, i l'altre dia vaig rebre un encàrrec molt especial. Em van venir a veure dos romans. Sí, dos romans autèntics, més ben dit, un romà i una romana. Em van dir que s'havien traslladat aquí, a Altafulla, el que és la Vila Romana dels Munts. I que ara, doncs, volien fer una gran festassa i convidar a tots els veïns, a tots els amics i a tots els seus parents amb aquesta festa. I a veure si jo els hi podia preparar un banquet. Evidentment, els hi vaig dir que sí. Ai, no sabeu en quin embolic m'he posat dient-los que sí. Perquè a què menjaven fa 2000 anys els romans? No sé, jo havia pensat fer-los pizza, macarrons. Això agrada a tothom, poses una miqueta de formatget al forn i llestos. Però això menjaven els romans, els hi agradaria? Oh, i després també els hi ha de parar a la taula. Els hi ha de posar forquilles, ganivets, culleres, o menjaven empalillets com els xinesos? Ai, no sé, tinc un garbuix al cap impressionant. Em voleu ajudar a investigar, a veure com era un banquet de fa 2000 anys? M'ajudeu? Vinga, gràcies.